Sí. Ja sé que això és difícil, però... No és difícil, senyora. No és difícil. És impossible. L'amor que sento per aquesta dona val més que la meva vida. Però quines cursiveries dius? Que estàs tornant boig? En quin món vius? Tu penses que la Terra dona voltes per la delicadesa dels sentiments? No, no, això és el que fa moure el món. Però senyora, vostè el troba normal, aquest ximple. Jo me n'haig d'anar. Parli amb ella sola, si vol. El Teatre de l'Aliança Palmerenca va tenir una bona assistència de públic la tarda del diumenge 7 de juny, quan es va representar l'estrena de la darrera obra de teatre posada en escena pel grup de Teatre de la Palma. En aquesta ocasió van representar una obra de Pierre Dumagibou, novel·lista, cronista i dramaturg francès del segle XVIII. L'obra Les falses confidències és una comèdia d'embolics amorosos ambientada en plena il·lustració francesa. Amor a primera vista! M'encanta! I jo que em pensava que a mi això no em passaria mai! Martó, qui és aquest home que acaba de saludar-me tan educadament? I per què surt a passejar el jardí fuig de tu? Oh, no, senyora, de vostè. De mi. Digue-li que vingui immediatament, no ha de fugir de mi. És que m'ha dit que volia que parlés amb vostè abans de veure-la. És el nebot del senyor Remy, l'home que li proposa com a administrador i gestor dels seus negocis. L'obra explica les peripècies i els esdeveniments que viuen Dorante, un jove que arriba a casa de la dinerada senyora Argante per fer d'administrador, però sota l'interès del seu oncle i d'un antic criat, en Dubois, que organitza tot una espiral d'embolics perquè Araminte, la filla de la senyora Argante, s'enamori finalment del seu antic amo. I a partir d'aquí es genera un conflicte d'interessos entre això i els que té la mare de la mestressa d'aquesta casa. El que vol és que la seva filla es casi amb un noble per aconseguir així doncs, títol nobiliari. L'obra, per tant, gira al voltant d'aquest argument relativament senzill. És una obra clàssica, és una obra que té 300 anys, francesa, a l'època de Molière, d'en Marivaux. Marivaux és un autor francès que va escriure moltes obres, és una obra molt coneguda a França, que també s'ha interpretat aquí a Catalunya, s'ha fet al Teatre Nacional no fa gaires anys, i que d'alguna forma doncs és això, és una peça clàssica i per tant és una peça que sona clàssic i que es basa en allò que es diu, però que no es diu tot lo clar que voldrien, sinó que s'utilitza doncs, subterfugis per arribar a aconseguir els teus objectius que tu vols. Per tant, el llenguatge és important el que es diu, és important el que no es diu, és important la trama que hi ha al darrere pel fet de que hi ha un personatge que és en Dubois, que és qui està constantment manipulant i fent que passi el que finalment es vol que passi, que és que cadascú doncs, acabi tenint, acabi complint o satisfent els seus interessos. No és res, senyora, no és res, però em veig obligat a denunciar l'honor de servir-la. Me'n vaig a fer les maletes, adéu-siau. Un moment, te'n vols anar només perquè has vist en Doran aquí? No sap qui és aquest home, senyora? No ho sap? Sí, que ho sé, que és el nebot del senyor Remy, el meu advocat. Oh, Déu meu, i per quin cop de mala sort l'ha conegut la senyora? És igual, el senyor Denis me l'ha recomanat perquè sigui el meu administrador. Què? Aquest xicot és el seu administrador, senyora? Oh, aquest noi, senyora meva, és un monstre! És el diable en persona! No, para de nedar! No és un home honrat. Ell? No hi ha home més honrat, distingit i valent que en tota la Terra, sincerament. No crec que hi hagi en tot el món un home més honrat que ell, senyora. L'obra camina al voltant de la fragilitat i la inseguretat d'uns personatges interessats i molt influenciables i juga constantment entre el deure i el plaer. Ja. I? Ai, és de bona família. Jo vaig ocupar el lloc del seu pare, que era l'antic abogat d'aquesta casa. I també coneixia el pare. Era un bon home. Bé, entre tu i jo, t'has de dir també que era una mica menys. Va morir arruïnat. Sí. Va deixar la seva filla sense ni un cèntim.
però la senyora de la casa se'n va compadir d'ella i li va oferir el càrrec de secretària personal. I ara és la seva mà dreta. L'adora, la tracta més com una amiga que no pas com un empleat. Som el que se'n diu carn i ulla. Fins i tot... Des del grup de teatre de La Palma s'ha combinat l'experiència d'actors veterans amb la frescor dels actors joves, com per exemple l'Oriol Serlabós, qui precisament el dia de l'estrena complia els 18 anys. El meu personatge és un conte que està enamorat de la senyora encarregada de la casa i doncs el que fa és doncs, bueno, intentar que es dugui a terme el casament amb la senyora i bueno, batalla en contra de l'entrada del nou administrador a la casa perquè ell ja n'havia buscat un abans i bueno, mostra constantment una actitud de desafiament, no?, respecte a la resta de personatges, de dir que, ostres, doncs, que m'he de casar jo amb la senyora i no l'altra. Llavors, doncs, es mou una mica per aquí. La dificultat més personal per tu, quina és? Ha sigut el primer paper amb contundència que m'han donat a l'obra, bueno, aquí al Teatre de la Palma, i ha sigut un repte. I a veure si ho aconsegueixo. Abans havies fet Pastorets? Sí, Pastorets. No, també havia fet El Cafè de la Marina i Rumors. Havia tingut petits personatges i aquest és el primer amb una mica de cara a lluís que em dona. Nervis? Molts. Moltíssims. Sí. Només 3 mesos per assajar l'obra, no? M'ha dit el Jaume. Sí, 3 mesos. Pocs mesos. Molt pocs. Ens han faltat alguns assajos, sí. Sortirà bé? Això espero. I havia buscat un administrador que havia d'entrar avui a treballar en aquesta casa. I ella, en canvi, n'ha buscat un altre que no és del gust de la mare i de qui no en podem esperar per res de l'home. I de qui no pretén res, senyor. És un home honrat, no cal que pateixi. És l'home que era aquí amb vostè i acabo de veure sortir. Sí, el mateix. Doncs té un cos esbel i ben fornit. Vaja, que no té l'aspecte d'un treballador normal i corrent. El senyor Comte t'estima. I una miqueta de gelosia fins i tot injustificada diu molt d'un bon amant. Jo només estic gelós del desconegut que vas a fer-se un retrat a la senyora per tenir el plaer de contemplar-la quan ell vulgui. I a més, mig descollada. Però el senyor Comte... No, l'obra aquesta és una obra que té un punt de sincopada perquè són diverses escenes que estan relacionades però que tenen una relació que no és lineal, sinó que són com escenes trencades que es van succeint una darrere l'altra. I per tant això fa difícil que l'obra agafi aquesta harmonia i aquest fil conductor del començament al final. L'argument no és gens complex, és senzill, però l'obra sí que té una complexitat d'execució. És una obra difícil d'interpretar. És una obra que té complexitat per acabar tenint i cridant l'atenció del públic. Molt bé, què me'n diu? Què me'n diu d'aquest jove? Com el troba? Però per què vol que li digui això, senyor? Ah, és el meu nebot! Ah, és el seu nebot? Doncs té un nebot molt... Vaja, que fa de bon veure. Vull dir, que fa honor a la seva família. Ah, doncs, me n'alegro. És el noi que li vaig parlar a la senyora per ser l'administrador de la casa. Sap que aquest xicot l'ha vist a vostè moltes vegades quan venia per casa a mi. No se'n recorda? Doncs no. I m'estranya molt perquè si l'hagués vist, jo crec que me'n recordaria. Això és perquè vostè és una mica despistada. Sap què em va dir la primera vegada que la va veure? Diu, qui és aquesta noia tan dolça i encisadora? Acosta't, home, acosta't. Bé, ja la posarem més endavant perquè ja tinc pressa, haig de marxar, però tornaré aviat. Vostè mateixa pot anunciar el compromís de la senyora. Ai, adéu, de modesta! Em pot despertar, sisplau? Eh? És que em sembla que estic somiant. El seu oncle ha anat per feina, eh? I l'amor que vostè sent per mi em sembla una mica sobtat. Ara només caldrà veure si serà permanent. Serà incommovible. Oh, que bé, som tan feliç. Perdoni, és que estic una mica confosa, sap? El seu oncle ha estat tan directe. Ha parlat sense embuts, eh? Em sembla que arriba la senyora. Sap què? Com que els interessos del seu oncle i els meus crec que coincideixen d'allò més, vagi-se'n una estona al jardí. Que jo m'encarregaré de parlar amb la senyora i la convenceré que el contracti com a administrador d'aquesta casa. Com vulgui.
Els assajos van començar el mes de març, venen tot el mes de març, per tant hem ensajat març, abril, maig, 3 mesos. Per tant, fer una obra en 3 mesos, no hi ha gaire grups amateurs que ho facin, els professionals sí, però nosaltres no. I per tant, doncs, és una dificultat afegida. Com sempre, és una obra que li faltaria potser una mica més d'assaig, no? Però bueno, ens passa sempre això, una mica. A fet, a l'obra li hem volgut donar una escenografia relativament senzilla, amb uns vestits d'època, que l'hem portat a l'època, però hem volgut donar-li la força als personatges, a la interpretació. No mereixo que em tractin d'aquesta manera! No t'acomiado! Et pagaré per servir al senyor! Ah, no! De cap manera! Si és vostè qui paga el meu sou, he de continuar el seu servei, si no estaria estafant la senyora! Desespera haver-li de fer entendre les coses. No siguis idiota. Oi que quan jo et mano que facis això o allò altre, m'obeeixes? Oh, clar! Perquè si no ho faig, la senyora no em paga. I vostè